Molt bon vespre i benvinguts una setmana més al Donotes i Homenots d'arreu de Cardedeu. I aquesta setmana tenim un personatge força peculiar. Aquesta setmana coneixerem a l'homenot que s'amaga al darrere de la barba més coneguda de Cardedeu. Amb nosaltres, avui, en Joan Periques. Si ens acompanyeu, serà un plaer. Vinga, som-hi! Joan Periques i Bassa, nascut a Can Cuiàs del Rieral, enmig de camps i boscos, fill de masovers, de pagès. Periques, bon vespre. Bon vespre, bona tarda. Et dic Periques perquè em sembla que ningú et deu dir Joan, no? Tothom et diuen Periques. Poca gent, sí. Oi? Més normal, Periques, sí. Escolta'm, vas néixer enmig de camps i boscos. Sí. I els teus jocs ja de petit ja era sempre la natura. Gairebé que sí. Que... Ja. Explica'ns això una mica, quines aficions tenies tu de petit? De petit, a veure... Anar a passejar, a veure els animals, el que fes falta del bosc. Molts d'aixos animals que hi havia a casa havia ramat i també sempre anaves a veure quan pasturava el pastor, a veure on era, on anava, o altres coses d'aquest tipus. Però oi que també t'agradava anar a caçar conills, anava a dir, a caçar nius? Sí, sí, sí. Explica'ns això dels nius, com anava això? Bé, anàvem a buscar nius d'alguns ocells en concret per... Alguns partint-los amb gàbia, altres, per exemple, les garces i companyia, perquè ens feien molt bé una bona part de la collita de pollets i d'ànecs petits que tenim a casa, perquè el temps dels nius, aquests ocells depreden tot el que hi ha. I això el que miràvem de tindre's el màxim allunyat del pati de casa. I estem parlant d'arbres que t'havies d'enfilar ben amunt, no? Sí, normalment sí. No t'ha fet mai por, això? No. No, no, no. I amb la teva edat segueixes pujant els arbres perquè ets un especialista en tallar grans arbres, no? Sí, més o menys. Fem així. Escolta'm, de pagès, la tele t'agradava de petit, a tu? No n'hi havia, d'això. No n'hi havia? No, no, no. A casa teníem una ràdio i escoltàvem sempre la ràdio, però la tele ja tenia una edat que van veure les primeres teles, a l'època dels Picapedra. Els Picapedra. Però no era sant de la meva devoció. Allà quan me sentaven a la tarda allà a mirar el diumenge, a mirar els dibuixos aquells, jo aglutia per marxar pitant d'allà, anaven a qualsevol lloc menys allà. O sigui, diferent de les generacions d'ara, que s'estan allò molt més asseguts, sí, mirant sí, una sí, pantalla, sí. No? No? Bastant diferent d'això. Escolta'm, la riera de Canos, la riera de Vallfornès, sí. Em sembla que també hi anaves a buscar crancs. Sí, era l'esport del diumenge a la tarda, anava a buscar crancs i algun peix, això, algun barb, el màxim que hi havia. I moltes vegades, un cop els teníem, quan pujàvem des d'aquí de la part de Can Bas, aquestes cases d'aquí de sortir del Cardedeu, fins al font de Can Miret o fins a Can Maspons, a passejar per dintre la riera i agafar crancs, però la gràcia que ens feia era agafar-los, perquè un cop els teníem, quan tornàvem a baixar, els tornàvem a deixar anar. Perquè a casa no se'ls menjava ningú, per liquidar-los era una ximpleria. Sentint-te parlar de Can Miret, de Can Bas, tu podries fer una ruta per tots els mars, per tots els vols de Cardedeu, només parlant de masies i de... Les coneixes totes? Gairebé. Gairebé. Que és una cosa que s'està perdent. Sí, sí. No? Sí. Ara, els noms que donen ara són noms que venen o per el masover que hi ha hagut, o per qui l'ha comprada, o l'activitat que té. Però això és el que abans sabies tots els noms de totes les cases, i la gent, i moltes vegades no sabien ni els cognoms que tenien. El de Can Miret, el de Can Siló, el de Can Cotiró, el de Can Benet... Però no... I com es diu aquest de cognom? Doncs no ho sé. Tota la vida he sentit a parlar d'aquest home i d'aquesta dona i no... No, no. Estudies a Cardedeu, a l'Acadèmia Alexandri, també sí. Havies anat a les Monges. Sí, molt poquet a les Monges. Però amb 14 anys, aquell noiet de pagès, que potser no havia sortit gaire bé de Cardedeu, comença sí. A sortir cada dia i per anar a Barcelona. Sí. Explica'ns això, com és, amb 14 anys, comences a estudiar jardineria? Sí, jardineria, l'Escola Municipal de Jardineria de Barcelona. I cada dia te'n vas a Barcelona? Cada dia. I com ho fas? Quins eren els horaris que feies tu per anar a estudiar? Doncs a llevar-me a les 6 cada dia, agafar el tren a 6:45, dos quarts i pocs minuts més, anar de Cardedeu a l'estació
Sants, no, del Clot de Barcelona, sí, eh? Allà va baixar en tota la Camarilla, que ja al final es munten ja uns cinglars amb els trens, que ja són divertits, agafar el metro, i el metro del Clot al Passa Espanya, fes això al Passa Espanya, i anar caminant fins a l'escola, on estava tocant, on hi ha la pèrgola actualment, a la zona... I això amb 14 anys va ser, sí, va ser un xoc, allò, sí, sí, descobrir la ciutat. Va ser, hòstima, allò era tan gros per mi, que no... Però bé, al final vaig adaptar-me bé. Et va agradar la ciutat? Com a cosa curiosa, no és que m'agradi, no, ho veig diferent, és un altre àmbit i una altra manera de fer, de veure les coses, de pensar i de passar el temps. T'estàs 4 anys a l'escola de jardineria? Sí. Per tant, tens una formació important. Sí, com a mínim, ja passar-hi temps. Sí, no? Aprendre, mira, però temps hi vaig passar molt. També fèieu coses de biologia, fèieu, sí, coses... Vam fer una edafologia, així, però això ja ho fèiem a la Universitat Central de Barcelona. Fèiem unes classes que duraven 2 anys, i perquè va fer tot el tema d'adobs i de la part de terres i tots els estudis aquests, per saber ja el que cada planta necessita d'alimentació. I aquell noi de pagès que anava per jardiner, de cop i volta, i em sembla que l'escola de jardineria també hi ajuda, perquè està al mig de Montjuïc, sí, descobreix el món del motor. Sí, una part, ja el tenia una miqueta aquí a Cardedeu, sempre hi ha hagut una mica de molts anys, des dels anys 1908 o 9, ja es feien curses aquí, i el pare em parlava i una sèrie de coses, i algun paper que havies trobat, alguna... Després també havia fet alguna, passava algun ral·li per aquí, també jo ho anaves a veure, tot això va anar influent, i a més, a l'escola, aquí a la meva taula, i el circuit de Montjuïc estava a 10 metres. Perquè el circuit urbà, no era urbà. Sí, no era urbà, era urbà. Tot i que era sempre el mateix, però era urbà. I veies a passar els vehicles, doncs, allà a tocar. I quins vehicles veies allà? Bé, des del Mundial de moto, hi havia 50, 125, 12,5, 3,5, 500 i sides, i després les curses del Campionat de Catalunya i algunes proves del Campionat d'Espanya de turismes, tota mena de turismes, i després la Fórmula 1 i després la resistència d'aquests turismes de gran turisme, tipus Le Mans, que també es feien. O sigui, tots colors. O sigui que tu anant cada dia allà a l'escola vas poder estar en contacte, sí, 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 amb totes les varietats que hi ha del món del motor. Tot, una cosa impensable, 2 anys abans no ho hagués ni somiat de llarg, no. I això fa que amb 17 anys ja comences a córrer les primeres curses. Sí, 17 i inclús abans. Però curses ben bé de pa amb tomàquet, eh? Però bé, ja eren curses. I a partir d'aquí doncs vas seleccionant i vas aprenent a base de garrotades, aquesta feina s'aprèn a base de garrotades i mira, anar tirant. Anar fent això m'agrada, allò no m'agrada, vaig començar amb unes disciplines, les vaig deixar, em vaig amb unes altres, per poder anar més estona amb moto i poder fer més coses. La moto era teva o te la deixaven o com anava? No, la meva no en vaig tindre fins als 18, no, sí, 19 o 20 anys va ser el primer que vaig comprar, meva. Però abans eren deixar de companys que teníem que també corrien i... I has corregut en tot tipus de disciplines? De proves de motos... Sí, he corregut trial unes temporades, motocross molt poc, perquè no se'm dóna bé, motocross no. Enduro, sí, el tot terreny és la disciplina que més he fet durant molts anys. He fet el campionat d'Espanya un grapat d'anys, el campionat de Catalunya, aquest l'he guanyat un parell d'anys, un any, i l'altre també he fet segon. I després, el campionat d'Espanya d'enduro, 15 o 20 anys, com a mínim. I després feia, a partir d'aquí, fèiem de mecànic, a la gent que feia el campionat d'Europa i més tard va ser campionat del món d'enduro com a mecànic, eh? O sigui, ja fèiem les dues versions d'assistència ràpida d'aquesta gent, del Mas, del Rocarons, aquest tipus de... Ja anirem aquí. Escolta'm, combines durant uns anys el motor, sí, la jardineria la deixes o encara ho compagines? No. Jo vaig deixar-la totalment. La vas deixar totalment? Sí. Però també t'agafa per l'atletisme. Sí. I l'atletisme també t'ha donat alguna satisfacció? Moltes, moltes. Bueno, l'últim vaig començar ja petitet també, amb 13 o 14 anys. Hi ha alguna carrereta petita, però aquí no feien res, feien coses que eren de molt poca empenta. I a base d'anar corrent, més per res, per tindre forma física, per anar amb moto. A part d'això, feia muntanya també, feia sortida del Pirineu sempre que podíem. I clar, tot això també requereix una forma física una miqueta ben a cor, perquè si no, pateixes molt i no passes les putes que caïn. Però a partir d'aquí, doncs, l'atletisme, vaig anar ja embolicant la troca, de curses petites, ja vaig anar a fer curses a fora, a fer marató, a fer mitja marató, i un grupat
de curses d'aquestes. I tu feies maratons quan a Cardedeu poder ser molt pocs? Ningú. Ah, només eres tu. Només jo. Que jo sàpiga, només era. Si sempre t'ha agradat fer coses allò una mica especials, no? Sí, es veu que sí. Això va, ja va amb la... Ets pioner. Amb el mateix animal, sí, és el mateix. I s'assembla una cursa corrent amb una cursa de motor d'aquestes tan llargues que feu? S'assembla alguna cosa? Sí, hi ha una cosa bàsica, és l'esperit de competir. Pots competir jugant a escacs, o pots competir amb un Fórmula 1, o amb un avió, amb un globo, o amb una bicicleta, un patinet, però hi ha l'esperit aquest de voler anar una mica més. Però... És el que t'ha mogut a la vida, potser? Aquestes ganes de superar-te, sí, de fer coses noves... Sí. Una cosa nou que a vegades ni les premedites, eh? O sigui, premeditant segur que no, però... Hòstia, tu, ja vaig a fer això, hòstia, va, jo també vindré. I a partir d'aquí vas descobrint mons nous i després vas embolicant amb coses que uns anys endarrere que estic, jo què collons foto un d'aquí, que això no havia ni pensat mai fer aquest tipus de coses, ni que s'esport, ni que s'activitat, i dius... Home, però... un dia m'explicaves que en el món de l'atletisme havies fet 3 vegades una travessa que va del Cap de Creus fins a Euskadi? Sí, bueno, travessa, però això ho fèiem en 3 anys, en 3 mesos, en 3 estius, en 3 mesos d'agost, que era quan teníem vacances. I com anava això? Explica'ns com anava això. Bé, seguint el que ara són els GRs aquests moderns, que abans ja hi havia camí pastor, camí de ramader i els camins normals que es mou la gent del Pirineu, no? I fèiem això, començàvem per una punta i anàvem marxant de mica en mica. I pujant als cims, també? Sí, no per les valls. No, o bé, no tots els cims, però uns quants sí, els més emblemàtics, o de vegades els que es venien més bé. O de vegades se'ns acaba el temps i els cims l'havien deixat perquè anant pel camí més curt ja anàvem justos i si fèiem els cims, després sí que... El problema és que ens havíem a uns horaris i l'altre company que venia a mi treballava en un lloc que aquell no podia... El dia 31 plegava i el dia 1 començava, o sigui, no podíem moure'ns d'aquest. I us trobàveu gent, no? Era molt solitari. Molt poca gent, poquíssim. Encara hi havia les geleres en geleres, encara la Neto era un problema pujar i ara la Neto s'hi puja com el Brest, no? Ja hi puja, no va tocar gairebé. Comença ja el món del motor professional i aquí ja tens aventures, no per un programa, sinó per uns quants, no? Sí. Com comences tu, el món professional del motor? El món professional del motor començo de la mà del Hansi Wabler, a treballar amb ell, o sigui, anava moltes hores al taller seu i fèiem coses, i al final vaig començar a fer les assistències dels ral·lis i dels circuits amb ell, anar a diferents països d'Europa, i després, normalment, el que vam començar més va ser amb els ral·lis, ell i el seu germà corrien, ja el que era el campionat d'Espanya, o sigui, eren d'èlit i eren, en aquell moment, els pilots punters de la península, gairebé. I d'Europa, déu-n'hi-do, també. Estaven en un molt bon nivell. I a partir d'aquí, d'anar fent això, doncs ja va anar introduint la mecànica, ja tenia una mica de base de les motos, això ja les feia jo i tot això, ja tenia una mica de coneixements. I a base d'aquí, doncs, començava primer pel que són assistència i la logística de les curses, i vaig entrar més ja en el que és la mecànica i, a part, també el copilotatge. Jo, com a pilot, soc bastant sapastre. I per anar al ritme que abans la gent no... I la mecànica, per això, tu no tens coneixements de mecànica? Vull dir, no vas estudiar mai res? Alguna cosa sí, però més tard. Però et converteixes en mecànic professional de competició internacional. És molt curiós, això. Sí. És una cosa vocacional, totalment. És allò que dèiem, potser, aquest afany de voler-te superar sempre. Jo aquest motor l'arreglaré... Sí, on hi ha més, i arribarà cada dia que surti, arribarà allò, que de vegades no es corre molt si no has d'arribar, perquè les curses tenen molta mala llet amb això. I amb els germans Wablers hi estàs molts anys. 14 o 15. 14 o 15. Però això barrejat amb altres coses, perquè a part d'aquí, el que corria d'ell, doncs, tant corríem circuits com corríem ral·lis, com més tard ja van començar a córrer raids. El raid ja va ser un invent de van derivar una gran part dels pilots de ral·li que anaven a l'hora i de mecànics d'aquest tipus de vehicles, quan es van muntar els equips ja per fer competició, com va ser el de Nissan Europa, es va nodrir de tota aquesta gent que estava ja vigent, que estaven corrent altres coses. I quan van muntar aquí, doncs, van anar agafant el que estava mitjanament bé de cada equip. Això és el que, normalment, d'entrar aquí va anar per aquí. Després es va anar diversificant ja d'altres bandes. I fas de mecànic de competicions internacionals, no només de cotxes, sinó de motos i de camions.
De motos, sí, vaig fer mecànic de motos, sí, no, en les èpoques que estava a l'equip de la Federació Catalana i Espanyola de motociclisme, i totes les proves que feien els 6 dies i totes les proves del Mundial, doncs, hi ha el pilot i després hi ha un mecànic ràpid, més o menys, que és un... Els tios bons porten un pilot molt bo, i els altres que no són bons porten el que troben, de vegades, perquè de vegades no hi havia gent disponible per fer aquest tipus de coses. I era marxar, de vegades, 2 mesos o 3, i feies mitja Europa anant enllaçant país per país. El que passa és que molt bé per conèixer els països és molt bona. Això t'ho anava a dir. Aquell noi de pagès de Can Cuiàs, de cop i volta es troba travessant mig món i coneixent tot tipus de paisatges. De problemes i d'alegries, però mal de cap no te'n falten de por, perquè no tot és plaer. Sempre hi ha moments que se complica l'existència i ets de tirar de la imaginació per sortir-te'n, perquè no hi ha cap mitjan més que les mans i pensar una miqueta a veure com collons se'n surts d'allà, perquè no. Has parlat de l'equip Nissan, i em sembla que l'equip Nissan després ja t'obre les portes a fer els grans ral·lis. Sí, sí, sí. Has fet 7 Paris-Dakar, 4 ral·lis dels faraons a Egipte. Sí, 3, 4, sí. Un més o menys està per aquí la cosa. Has corregut en països com el Marroc, com Tunísia, com el Nepal, com a Síria... No, al Nepal hi vaig anar per altres coses. No, la competició no. Ni a Síria tampoc per competició no. I què vas anar a fer, al Nepal o a Síria? Viatge. Els pocs viatges que he fet de turisme. Els altres han sigut els viatges, podríem dir, gairebé laborals. Els de turisme, les poques vegades al Nepal vaig anar-hi després de les Olimpiades. Vull estar treballant a les Olimpiades, i quan es va acabar les Olimpiades em dirà, ara agafarem uns dies i fotrem el camp. Perquè això va ser molts dies de lo mateix i al final vam dir, emigrem uns dies, però... I Síria, quan veus ara imatges de com està Síria, tu que, clar, quan hi hauries anat... No, estava sencera, encara. Estava sencera. Què... El fanatisme té això. El fanatisme té... Tanca, no, tapa la vista i la raó, tapa tot. I arrel d'aquí, doncs, una excusa com una altra per fer mal és el fanatisme. I per la part de l'esgarrat de l'econòmic, que si et deixes això i et deixes el petroli, que si no et deixes el petroli... com a Líbia, el mateix problema. Clar, tu corrent els ral·lis aquests, sobretot els faraons i el Dakar, l'has passat per molts països, que ara mateix ja seria inviable. Ni somiar, ni somiar. Inviable. Líbia és preciosa, Líbia. I en aquests moments els països, tot i que la gent no hi tenia la fòbia, el Gaddafi, que era tan dolent, però que mirin Marroc a veure com està. O sigui, a Líbia, la canalla tenia l'obligació d'anar col·legit. L'ensenyança deixava estar com era, però no veies ni un nano pel carrer. I com tu veies un nano pel carrer, anaven ràpidament a buscar el seu pare i el seu pare s'anava així a veure què feia el nano al carrer. El Gaddafi això ho tenia molt... I l'únic país que havia civilitzat, entre cometes, a l'Àfrica, era Líbia. I després va fotre el pet aquell tot això i es va anar embolicant tot i... I explica'ns com és un ral·li d'aquests, perquè la gent normal, diguéssim, només ho hem vist per la tele i veiem 2 minuts al Telenotícies, però esclar, vosaltres sortiu de París i heu d'arribar a Dakar. Sí. En quants dies és això? En Dakar són uns 15 i 16 dies. I 17. Això és una pila de quilòmetres cada dia. Sí. Això ho feies amb camió? Sí, a Àfrica sempre he fet amb... Fora una part dels faraons que ho havia fet amb cotxe, però no massa. Un any o dos em vaig fer, però l'altre va fer... I en camió aneu 3 persones a la cabina? Sí. I totes les hores del dia? I 17.000 quilos a l'esquena. I 17.000 quilos a l'esquena. Sí, que no és un cotxe que pesa 2.000 quilos i tens 300 cavalls o 400 que et permet luxes, no, el camió. Estàs conduint a 2 metres de terra, tot ho veus diferent, i de cop i volta fots un bot i dius, hòstia, no t'has sortit d'aquest, ni l'he vist. El terra, en carretera, no em trepitgis gairebé cap amb aquests 15.000, 16.000. Però l'any que vam fer el París-Le Cap, que vam travessar tot Àfrica, aquest sí que va ser meravella, aquí eren 24.000 quilòmetres. París, Ciutat del Cap. Ciutat del Cap. O sigui, travesses tot el continent africà, de nord a sud. Nord a sud. Meravellós. Això és un viatge. Un viatge d'aquests... I explica'ns com és el dia a dia de la competició d'això, d'aquests ral·lis tan bèsties. El dia a dia. Bé, el dia a dia comença bastants dies abans, com que treballant ja en el taller, ja estàs tot l'any fent un cotxe. Jo he estat 8 anys a Nova Nissan i vaig estar treballant amb 11 cotxes diferents, amb 8 anys. O sigui que es refeien tot, però unitats van fent 11 o 12, com a molt.
I es comença ja portant un cotxe de sèrie, desballestant-ho el tot. Començo des de que es comença a parir el cotxe, no? S'agafa un cotxe... Un cotxe o un camió, és el mateix, no? Sí, però nosaltres els camions ja eren fets, i els camions no, eren de lloguer, ja no eren propis, no era de l'empresa. Perquè fer un camió també és un cacau de pebrots. Però no, un cotxe s'agafa el primer vehicle, es desfà tot, es treu la carrosseria per un costat, el xassis per l'altre, el motor se'n va a les escombraries, la caixa de canvi se'n va a les escombraries, es comença a reforçar el que és el xassis pelat, escurçar, allargar, fer els reforços X, modificar la suspensió, i quan tens més o menys això fet, després ja fas el que són transmissions, la caixa de canvi o transmissió. Però el motor, la preparació del motor, sempre donar la potència, no màxima, perquè de màxima tampoc s'aprofitaria i pues, perdries molta fiabilitat. O sigui, els motors podien anar molt més del que van, passa que durarien menys. I que el motor que ha de durar 15.000 quilòmetres, que no és res, perquè el motor mateix podia durar 1 milió de quilòmetres. Ja. Però escolta, anem més al dia a dia de la cursa. Sí, el dia a dia de la cursa. Sobretot amb camió, tu et diuen, tu has d'anar de Líbia, per exemple, a Algèria. Sí, no sé. Sí. I sense GPS. Sense GPS. Tens un roadbook, tens un llibre de ruta, que tens, teòricament, acostumen a estar bé. El que passa que, a veure, Àfrica no és com aquí. Aquí, per exemple, passar pel carrer aquest d'aquí al costat, l'altre i l'altre. I tots van allà mateix. Allà també tots van allà mateix. El que passa que un està apuntat i l'altre no està apuntat. I pots anar amb una graella de camins que n'hi hagin 50 o 60 de paral·lels. Perquè quan és ample, tot i ho passa per allà on li sembla. I en aquest punt passa que el que ha fet les notes ha passat pel camí A. Però tu igual vas a 30 metres d'aquest camí que vas perfectament, però els forats que hi ha allà no estan apuntats. Alguns poden coincidir, perquè són grans, però alguns no coincideixen. I clar, tu estàs convençut que estàs per la pista bona i no hi ha cap mena, al quilòmetre no hi ha cap impediment i de cop volta t'apareix qui vulguis. I clar, aquí està la pega. I quan vas per la pista principal i està ben senyalitzada, està bastant apuntat tot el que hi ha en els forats, les pedres, els desviaments, tot està mitjanament apuntat. Però també s'està llegint contínuament, no pots relaxar ni un moment. I això que veiem a les imatges, que esteu enmig del desert, que salteu una duna, vosaltres sabeu què hi ha després de la duna? No ho sabeu? No. I a quina velocitat aneu allà? No massa, a la pujada d'aquestes. Passa les dunes, totes tenen dues cares diferents. Una és la que puja i l'altra és la que cau, no? Per tant, que això pot fer un pou, pot fer una duna que sigui... I pots vindre per aquí i tal com vens, a dins, i trobes un pou, mires l'aire i dius, hòstia, i ara què? I quan se t'ocorreixi treure el peu de gas i quedar-te clavat, ets acabat el rally. I el que cau, doncs mira, sabata i aconseguir, doncs, o centrifugar el forat o el que sigui, però l'emergència més gran que sigui. I passaves més por conduint o anant de copilot amb el camió? No, por no n'he passat. No n'has passat mai? No. Home, de vegades no veus clar, de vegades jo intento que anem passats de rosca, que ens fotrem el camió per barret, no? Però no, perquè si tens por, no facis aquestes feines. S'ha de tenir respecte, no es pot anar a la lleugera, perquè a la lleugera tu enclastes els bigotis que dona gust, no? Necessites una mica de, com diuen aquí, que la por guarda la vinya, una mica de respecte amb les coses, no voler-ho fer tot per sobre, perquè allà, aquell país primer, no el coneixem, no el tenim per mà, com aquest nostre, que aquí ho tenim... Pots llegir molt més les carreteres, els camins, allà no saps què passarà. I teniu contacte amb el país, amb la gent del país, o esteu absolutament aïllats? No, se'n troba amb el país. Mentre vas de ruta, podríem dir-ne, no, però els acabaments, els finals d'etapa, acostumen a ser tots amb aeroports, perquè els avions d'assistència puguin arribar a l'aeroport i tu fas la mitjanit, o sigui, la fas amb un... El camp de treball està sempre a tocar un aeroport. Més per res, perquè els mecànics que van amb avió, que hi ha també una altra variant de mecànic, que va amb avió, va de final d'etapa a final d'etapa. Aquests són una ajuda més per la mecànica. Has tingut mai dilemes morals de travessar països tan subdesenvolupats amb aquests muntatges, d'aquests ral·lis que mouen tants milers de milions de tants calés, tanta gent? No. No has tingut mai, el dilema? No. Perquè de misèria no has vist. Sí, l'he vist. Però la misèria no és la misèria que entenem aquí, de la gent esparregada. Allà som, com podíem dir, pobrets per alegrets. Ells, aquella vida és la seva normal, l'han feta tota la vida. I de vegades els vols ajudar amb alguna cosa i quedes una mica fava girat i dius, hòstia,
aquesta resposta no me l'esperava. Jo una vegada recordo a Níger, amb aquell riu tan gran que tenen, i amb una parada que van fer per repostar, hi havia allà, arran mateix del riu, hi havia uns horts, i un home anava amb una carbassa, anava a buscar l'aigua i anava regant les plantetes. I a mi se'm va córrer aquella imaginació meva, dic, escolta'm, per què no fots una regadora aquí del riu? I poder regar. Va possible, moure pèl i fer com sal i fer la mem. Dic, va, amén. Se va sortir el jardiner de dins aquell dia. No, no, però va dir, hosti, fas la regadora? I va dir, no, no, el meu avi, jo ho feia així i jo faig el mateix. No. Perfecte. Res a dir, i ets a casa teva, però de vegades t'estalvies molt patir, però... D'aventures en desvepassat, les que vulguis i més. Sí. Però hi ha una aventura que la trobo molt divertida, que en parlaves abans del Rally París Ciutat del Cap, sí, que és una bestiesa. Sí, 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 sí. Això portes un nen i al quilòmetre 10 ja et preguntes si hi falta molt, no? Sí. I falten sí, 20.000 sí. quilòmetres encara. Sí, sí, sí. Aquest rally travesseu tot el continent africà, sí, que això és un privilegi que ara mateix... Sí, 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 però no, ara no, és inestable. Per calés que tinguis, ara no. Impossible. Et fotran les ametralladores pels morros ràpidament. Però em sembla que el viatge hauria de ser molt divertit, però el viatge de tornada... Ah, bé. Com va ser el viatge de tornada? El viatge de tornada va ser un viatge com dues vegades el rally, de divertit. No, el rally és inolvidable i el viatge també, però el viatge aquest es va sortir de la lògica perquè un dels avions que ens havia de repatriar va tindre una avaria i es va tindre que quedar a Cap Town per canviar una turbina de l'avió. I la gent, quan acaba els ràlies o acaba aquestes estades així, agafa una fòbia impressionant per tornar a casa. Es tornen bojos, pagaríem el que fos per marxar el primer vol en contra del segon. I quan estan a 30.000, no 30 no, però 20.000 quilòmetres de casa, tenen un país que no l'ha vist mai, ni el tornaran a veure mai més, i la fòbia per tornar cap a casa. I jo vaig tenir l'ocasió de, quan es va fer el número, a veure qui es quedava, qui no es quedava, doncs va ser el primer que vaig apuntar a quedar-me. Dic, hòstima, aquí, això, 3 setmanes aquí pot ser la conya. 3 setmanes a Sud-àfrica. Sí, sí. No està malament. Sí, sí, no, i tot pagat, o sigui, llogar el que volguessis i tot es feia encàrrec de l'organització. Això va ser un altre passeig també dels bons. I tornant, un cop van tindre, bueno, encara van tindre que parava bé 15 o 20 dies, no, 18 dies, no està. Vam muntar l'avió, i vam saber si durarà aquest avió, baixarem tots pel dret altra vegada, no. I vam anar pujant fent petites escales. Però l'avió anàvem amb 20 o 25 persones. I tot el continent africà fent escales? Petites, sí, petidíssimes. Vam estar 3 dies o 4 per arribar aquí dalt. Però clar, a petites escales, i mira, ja mirant, escolta, no, mirem, anem, aterrem aquí, que anem, aquí hi ha un lloc que es menja bé, anem aquí, va. I tot anava allà i... O sigui, volava la conveniència, mirant sí, el mapa, dient, suprem a tu, puc tu. Sí, sí, o a Gadez. I sentat a la cabina, allà mirant-me, l'altre feia anar el mando, i jo mirava, tenia jurament de no tocar-li res. O sigui, això sí que m'ha dit, seu aquí, però se ocorreix tocar-me res. Escolta'm, la televisió s'assembla una mica amb els ral·lis, amb les etapes cronometrades, sí, el sí, temps. Sí, sí, si vol dir que s'escapça. Sí. L'any 89 et passa, et poses malalt. Sí, una miqueta. Venint del Dakar. Sí, un problema amb una malària, amb una pessigada de mosquit. La malària té la mala lletra que pot aparèixer cap de 2 setmanes o cap de 2 anys. I per sort, dintre el cap, va aparèixer aquí, perquè si m'agafa allà, hauria sigut més mal de caps. I... Al final, la broma de la malària va ser un mes en coma. I vas estar a punt d'anar visitant en Pinós, que és un altre... Sí, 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 programa, sí, no? Sí, sí, sí. Vas estar a punt. Molt a punt. Ara ja em tenien... Ja per desahuciat, ja gairebé. I mira, per sort, vam aconseguir anar endavant i un mes allà al clínic, fent allà número, mira, era un número, no era res, no, estava entubat tot, paràlisis cerebral inclús, però tot parat. O sigui, tornar a aprendre a caminar a l'hora de sortir, tornar a agafar l'aire de caminar i... O sigui, vas haver d'aprendre a tornar a caminar, sí, a fer-ho sí, tot. Sí, sí. I cap de mitjà tornar a córrer. I vull dir que no t'arronses per res, no? No, és que tampoc vaig ser conscient que estava tan fotut, mai. Com ho van explicar, sí que m'hi costima, però... Escolta, hem parlat una mica de la teva vida de pagès, de jardineria, de cotxes, Hi ha un moment que tot el tema del motor ni se'n tanca el negoci, diguéssim, sí. I allà tornes a fer de jardiner. Sí, vaig estar encara una temporada fent ral·lis i així aquí, la Baja de Montes Blancos, una a Itàlia, una a Portugal, però ja no hi havia un equip potent com aquell, ja no hi era, i aquí la gent volia que anessi, però com a col·laboració. Ja.
O sigui, ells tenien un sponsor que els pagava, però els ajudants no, havien de ser de figures decoratives, però que no cobressin. Hi han dues últimes aficions, allò, per acabar... Estaria xerrant amb tu tres hores, eh? Bueno, de fet, més d'una vegada i més de dues, sí. Hem estat xerrant més de tres hores. Tres hores i més, inclús. S'acaba tot el món del motor, que t'ha donat unes alegries, unes vivències... Sí, sí. Que no es patacades també, però... Bueno. Com a pagès i com a jardiner, tens una afició, que és fotografiar, però fotografiar orquídies. Sí, vaig començar a fer... Ja havia fet abans de fotografia, però allò ben bé documentat, portava la màquina, una Olympus de la butxaca per fer fotografies del que veies, no? Tot el Pirineu i això. I després, amb tota una colla de noies, ben, biòlogues que van estar fent uns viatges, ben, unes passejades per aquí a la Calma, pel Pla de la Calma, i veiem la gent que arrencava les orquídies i se les emportava. I hòstia, això no hauríem de mirar de... A veure, com cony els expliquem a aquesta gent que això no s'hauria d'arrencar. Agafes una, no passa res, ni dues tampoc. Però feien manats per la Mare de Déu. La Mare de Déu també, posa una flor de plàstic que durarà més dies. I al final, doncs, amb l'altre noi vam agafar i vam fer un projecte per fer un llibre, per el que es diu Les Orquídies de Montseny, i aquí hi havia fotografies ja que anaven traient de diferents arxius, però no hi havia fotografies d'aquí, reals, de lo que era la Calma en si, n'hi havia poques. I per dir aquí, doncs, hosti, això hauríem de mirar de fer, tenim algun llibre de referència, un del Garrotxa que estava prou bé, així, i hauríem de fer fotografies més reals, que millor que això. I vam dedicar a partir d'aquí a anar fotografiant, tinguin ja els coneixements, vam arribar a trobar unes quantes, i va durar un temps que va haver-hi molta afició, anar, que ara n'hi ha en altres llocs, ara aquí s'ha baixat una mica, i a partir d'aquí de tornar a fer un altre llibre, que al final no s'ha fet, però bueno, vam fer tota una sèrie, un recull d'orquídies de la Calma. Això és un... O sigui, t'has convertit en un orquidiòleg. Orquidiòleg, sí. Orquidiòleg. Abans d'acabar, m'agradaria parlar d'una altra afició que tens. Sembla que no et cansis mai. Atletisme, el motor, córrer, caminar, anar amb globus. També has anat amb globus. Sí, també tens sí. Una trajectòria de volar amb globus. Escolta, en aquest programa, tu que sé que també eres al començament, que eres del grup dels Barbats, que són molts dels que van fundar Televisió Cardedeu, un dels fundadors de Televisió Cardedeu, Jaume Rodri, és el padrí del programa, d'aquí ve el nom del programa. Sí. I a cada programa fa una pregunta a cada convidat. Val. I la pregunta que et farà és del següent tema que vull tocar, que ja serà l'últim, que és la nova afició que tens fa uns anys. Mira't a la pantalla, que en Jaume et parlarà. Ja. Una pregunta pel Joan Periques. Molt bé. En Joan Periques és dels primers persones o personatges que jo vaig poder parlar a l'arribar a Cardedeu fa molts anys. Un home enamorat del passat, de la història, em va ensenyar racons i coses, i ara darrerament sé que s'ha ficat una mica en el món dels íbers. Una cosa absolutament genial en aquests moments i que tenim tan a prop de Cardedeu. La pregunta que jo li faria és: d'on te ve aquesta nova passió pels íbers des de la teva professió d'home de bosc i jardiner? Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. De la passió dels íbers, bueno, ja fa molts anys, passa que no és... potser més de 30, o, bueno, que havia fet alguna d'arqueologia. Aquí a Llinars, al Turó del Vent, també hi ha un jaciment íber, poble que sembla més industrial que no pas residencial. Feien teixit i això feien per la capital, per el que és el Cellex i la part del poble que hi ha sobre Cabrera, que hi ha el que és el Turo, que era la capital d'aquí. I a partir d'això, d'aquestes jugades, perquè fa molts anys que ja no vam tocar-ho, perquè ens vam fotre fora, va haver un cacau important i teòricament estàvem considerats intrusos i segons les seves lleis es veu que ho érem. I a partir d'aquí vaig fer unes altres coneixences amb altres companys que feien alguna cosa d'arqueologia i vaig anar a parar, per això ja fa pocs anys, ja deu fer 10 anys com a molt, amb dos poblats íbers, que hi ha un aquí sobre Sant Malús, el Turó del Vent, no, el Puig Castell,
I aquí ja és una feina ja més amb cara i ulls, amb un grapat de gent, amb arqueòlegs ja professionals i tot això. I potser l'origen de l'afició, em preguntava el Jaume, seria unes monedes que van aparèixer a Cànoves fa molts anys, de un llegat íber, però eren 32, 34 monedes, i es va trobar un meu oncle i va aparèixer una casa, no sé per quin conducte, però va aparèixer la casa de la moneda. I aquella moneda sempre la mirava i em deia, això els llibres, això té, aquesta moneda té 2.000 anys. Hòstia, allò semblava una relíquia, hagués sigut un sant, haguéssim pogut posar una relíquia ben gran. I a partir d'aquí, la curiositat de saber aquesta moneda, doncs vaig saber que aquesta moneda estava feta a Llerona, que era un lauro, i a partir d'aquí, després, la casualitat que el poble aquest que s'està excavant a sobre a Carme de Samalús, segurament pot ser que sigui la lauro que tothom busca i ho ha trobada. És un poble amb una magnitud impressionant. Les parets són de 2,20 metres d'amplada. És una cosa ja molt, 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 molt monumental, que podria ser la capital, perquè això no... Fins que no hi hagi una cosa que es constati, és efímer. Avui és això i demà pot sortir una altra persona que troba una altra cosa i mira, això no és això, perquè mira, per aquest motiu no pot ser-ho. I val. Escolta'm, haurem de fer més programes per parlar a fons dels ibers, d'orquídies, sí. De països de l'Àfrica, sí, del sí. Nord d'Europa. I fins aquí, Periques, la nostra conversa podria ser més llarga. T'ho has passat bé? Molt bé. I podem tornar com vulgueu. Podem tornar-hi? Sí, sí, doncs sí. Hauríem de tornar-hi, perquè hi ha molts temes per tocar. Moltes gràcies per venir. T'emplaço un altre dia, si hem de tornar. Com vulguis. I a vosaltres també us emplaço fins la setmana que ve amb un altre convidat molt curiós de Cardedeu i molt peculiar, algú que veu la vida amb un optimisme increïble, que igual que en Pepe Rubián és esgalaico català, i a més és minusvàlid. I com sempre acabarem el programa amb l'obsequi que fem a cada convidat, que és un obsequi musical. Joan Periques ens va demanar una peça d'Aïda, de Giuseppe Verdi, la cançó dels esclaus. Sí. Doncs, Joan Periques, per tu, Aïda.